l'experiència d'haver viscut a un poble ha sigut genial, sobretot per la gent, per la natura que tenim al nostre voltant i disfrutar de la gent també, perquè, per exemple, una cosa que a mi no me passa a Castelló és eixir per el carrer i abans d'aplegar al meu lloc de treball o al meu lloc d'estudi, saludar a tota la gent, com que tot el món es coneix, tot el món diu bon dia o bona vesprada, i això m'ha encantat. Crec que han sigut unes pràctiques supercompletes perquè he vist de tot. He estat tant en el personal com en la direcció, recepció, administració i he après moltíssim. Animaria a uns altres estudiants a que s'apuntassin al programa de talent rural perquè és una experiència supercompleta i que vos ajudarà a entendre com funciona tot el món de l'hostaleria, d'un hotel gran i del turisme rural en particular.